Un llibre no és més que una excusa per llegir. Per exemple, podeu llegir, si vos interessa, entre altres llibres meus, La maledicció del gran Alcàtar, que és el premi, 29è, Enric Valor, d'Edicions del Bullent. Un llibre amb intriga, vist la problemàtica Càtar des del món actual a través de Maria i de Charles. Uns personatges que viuen o bé a la costa nostra mediterrània o bé a Carcassona. Un recorregut fantàstic, el món Càtar. Però, com hem dit, només és un motiu per a la lectura. Podeu llegir qualsevol llibre. Tots els llibres ens porten coses agradables, ens ensenyen, ens fan recórrer el món, ens fan somiar, i per tant, aquest llibre, un altre llibre, només són això, un motiu per ensomiar, un motiu per imaginar, un motiu per a viure. I tu vols viure, vols somiar, vols imaginar, a què estàs esperant?